tal? Com estan? Bon vespre. És dimarts 17 de setembre. La Policia Municipal de Sabadell incorporarà 12 nous agents durant el mes de setembre. El cos passarà a tenir 305 policies al 2026, quan la ciutat tindrà més agents que mai. La policia també disposa de 2 nous drons i noves càmeres de vigilància. I també a la ciutat neix la iniciativa Camina pel TDAH Sabadell 360, una caminada popular que busca reivindicar i conscienciar sobre les conseqüències que comporta patir aquest trastorn. En esports escoltarem què va dir a nit David Català, que va ser el primer convidat de la nova temporada de l'Arlequinat. El tècnic del Centre d'Esports Sabadell va deixar alguns titulars i, per descomptat, també va parlar de l'esperat derbi contra el Terrassa. I en cultura, el pròxim divendres 20 de setembre s'estrena a Sabadell la nova obra de l'associació artística Encert, Això no és vida, al Casal Pere IV. Per conèixer tots els detalls de la representació, parlarem al final de l'informatiu amb el seu director, el Josep Salomó, i l'actriu Mercè Fisa. Us ho explicàvem en titulars, la Policia Municipal de Sabadell disposarà de més agents, nous drons i càmeres de seguretat. El cos superarà els 300 agents l'any 2026 i tindrà eines d'última tecnologia. Ja s'han posat en marxa 2 nous drons i s'instal·laran noves càmeres de vigilància. La Policia Municipal de Sabadell incorporarà 12 nous agents al setembre. El cos incrementarà la seva plantilla cada any i passarà a tenir 305 policies al 2026. Quan la ciutat tindrà més agents que mai. Moltes vegades no es podia respondre tot perquè ens faltaven efectius. Creiem que havent dotat el cos, com acabarem aquesta legislatura, amb tots els agents que se'ns ha demanat i que necessitem, doncs també ens permetrà atendre molt millor la demanda de la ciutadania. Això vol dir, com us deia, 305 agents més. El 2026 serà el moment a la història de la policia de Sabadell, doncs, que tindrem més efectius. I per tant s'ha de notar, i s'ha de notar al carrer, i s'ha de notar també en el dia a dia. D'altra banda, la Policia Municipal compta amb 2 nous drons que substitueixen els adquirits el 2020, ja obsolets. Els aparells, que ja es van provar durant la Festa Major, compten amb una càmera amb visor tèrmic i s'utilitzaran per vigilar el trànsit, el rodal o fins i tot donar suport en casos d'emergència. De vegades la gent et diu, vull veure policia, no? I és cert, jo també em vull veure com a alcaldessa, sempre em vull veure. Però és veritat que de vegades que no es vegin agents no vol dir que els agents no hi siguin o que la policia no hi siguin. No cal que siguem aquí no sé quants perquè ens produeix altres tipus de problemes i tal. Amb el dron sobrevolant tenim la informació i per tant podem actuar i fer microcirurgies, que en el cas de la seguretat doncs també és molt important. En la mateixa línia, el cos disposarà de noves càmeres de vigilància als carrers del centre, la Creu de Barberà i la zona nord de la ciutat. El 2025 també està previst que alguns agents portin una càmera incorporada a l'uniforme que enregistrarà les seves intervencions. Les dades indiquen que hi ha hagut un augment de més del 20% de la criminalitat a Sabadell en el primer semestre de l'any. L'alcaldessa, però, resta importància a les xifres. És veritat que hi ha hagut un repunt, no l'hem d'amagar, però també és veritat que l'hem de circumscriure amb un repunt i després, si de cas ho acabeu d'explicar vosaltres, venim d'unes dades molt i molt i molt bones. Per tant, no estem en cap cas, i jo sóc la primera que sabeu que sóc molt sincera i que dic les coses com les veig. Si hi hagués un problema greu, seria la primera que estaria dient, escolta, fem un pla de xoc perquè s'ha d'afrontar això. No, problemes n'hi ha, òbviament, és una ciutat molt gran, però torno a dir, veníem d'unes dades molt, molt bones i malgrat que ara hagi pujat aquesta part de furs, que ja estem treballant i que, per tant, per això també s'augmenten les unitats de proximitat, per intentar doncs, donar sortida en aquí, doncs són dades, deixeu-m'ho dir, que si veiem l'històric doncs estem dins uns paràmetres, en el cas de Sabadell, que crec que no ens ha de generar tampoc alarma social. Totes aquestes mesures se sumen a la reforma de la comissaria de Can Marcet. En total, l'Ajuntament invertirà prop de 720.000 euros. Novetats en respecte a l'OPA del BBVA al Banc Sabadell. El president de l'entitat basca, Carlos Torres, ha insistit en l'interès que té perquè prosperi aquesta operació. Ho ha fet durant un esmorzar a ESADE a Barcelona aquest matí. Més enllà de les declaracions, tot i rebre la llum verda del Banc Central Europeu fa poc més d'una setmana, el futur de l'OPA continua pendent d'obtenir l'autorització de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, l'acceptació dels accionistes del Banc Sabadell i també l'aprovació de la Comissió Nacional dels Mercats i la Competència, tal com ha explicat el mateix Torres. Y lo que queremos es seguir creciendo en Cataluña y por eso también la operación la vemos con enorme interés, porque vemos tenemos una visión muy positiva
desde el punto de vista macroeconómico de la región. Creemos que tiene un potencial enorme. De hecho, las previsiones de crecimiento para este año son algo superiores a las que tenemos para el conjunto de España. Y lo que queremos es, bueno, de la misma manera que decía que la operación es una apuesta por las pymes, es una apuesta por Cataluña, también por la Comunidad Valenciana. I seguim endavant perquè aquest dilluns el protagonista del programa Parlem d'aquesta casa presentat per Jaume Barberà va ser el militant d'Esquerra Republicana i excap de fila dels republicans al Congrés, Joan Tardà. El polític va fer reflexions molt interessants en un moment en què el seu partit es troba en una situació qüestionable. Preguntat per la crisi que pateix actualment RC, Tardà era clar. Benvinguda aquesta gran crisi, una crisi que ens ha fet molt de mal, perquè tinc la impressió que aquesta crisi que estem passant ara ens dona l'oportunitat de mirar-nos al mirall i veure el camí perillós que Esquerra o que alguns elements d'Esquerra en el poder havien començat a transitar. Doncs en aquesta mateixa tessitura el dia clau serà sens dubte el 21 de setembre, dia en què Oriol Junqueras té previst un acte a Olesa de Montserrat. Estem pendents, espero que passi el dia el 21, el dissabte, estem pendents que el Comitè de Garanties Estatutàries emeti, que és un òrgan absolutament independent, emeti les conclusions. Vol dir que la catarsi serà el dia 21, dissabte. Dissabte ens hauran de dir, mireu, una vegada fetes totes les consultes, una vegada estudiat tot l'escenari, hem conclòs, el dia 21 ho sabrem. Que aquests són els responsables. Què és el que ha passat? Què és el que ha passat? I qui ha estat el responsable? I més notícies, la Setmana Europea de la Mobilitat arriba a Sabadell un any més amb exposicions i tallers per a tota la família i amb l'objectiu de promoure hàbits de mobilitat més sostenibles, segurs i saludables. Sota el lema Compartim l'espai públic, les activitats es podran gaudir al llarg de tota la setmana. Arrenca la 26a edició de la Setmana Europea de la Mobilitat. Sota el lema Compartim l'espai públic, Sabadell s'ha adherit un any més a aquesta iniciativa que reivindica els hàbits de mobilitat sostenibles, segurs i saludables. El programa en clau local inclou exposicions, tallers, fòrums o activitats pràctiques enfocades especialment a un públic familiar. Una de les opcions a visitar és la mostra itinerant de la Diputació de Barcelona, Respira. Es tracta d'un conjunt d'elements per conscienciar i sensibilitzar la població sobre el dret a la qualitat de l'aire i els efectes de la contaminació en la salut i el medi ambient. De caire lúdic, la proposta compta amb diversos faristols i lones informatives que remarquen aspectes com, per exemple, el fet que el 90% de la població mundial respira aire contaminat o que la contaminació de l'aire provoca un miler de morts a Barcelona cada any. Està exposada al vestíbul del Centre Cívic de Can Rull i s'hi pot accedir gratuïtament fins al pròxim 26 de setembre. A banda de l'exposició, el gruix del programa de la Setmana de la Mobilitat es concentrarà el pròxim cap de setmana. Una de les activitats més destacades és Mou-te amb els sentits. Organitzada per l'ONCE, permetrà als participants experimentar com es desplacen les persones amb discapacitat visual. Els més petits i petites podran gaudir de Buzz Stop, un espectacle de màgia a càrrec de la companyia Circonfuso, com també de les passejades amb tricicle o el circuit d'habilitat per a bicicletes, tot plegat a la plaça del Doctor Robert. Per últim, destacar que Transports Urbans de Sabadell, la TUS, presentarà un nou sistema d'informació en temps real per fomentar la mobilitat en transport públic a la ciutat. Avui s'ha presentat la iniciativa Camina pel TDAH Sabadell 360, una proposta que pretén visibilitzar el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat a través de l'esport i també conscienciar sobre les conseqüències que comporta a les persones afectades. La Federació Catalana de Familiars i Afectats pel TDAH, juntament amb l'associació local TDAH Vallès, ha presentat Camina pel TDAH Sabadell 360,
una caminada popular creada per reivindicar els drets dels afectats i les seves famílies, visibilitzant el trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Volem augmentar la consciència, evidentment, sobre el trastorn i els impactes que tenen que afecta les persones i les famílies. Volem fomentar l'esport com una eina integradora i beneficiosa per a la salut mental i física i el coneixement de la ciutat de Sabadell i els seus voltants. En definitiva, visibilitzar el TDAH fent esport, fent salut, fent ciutat, gràcies al nexe d'unió de la col·laboració entre entitats, empreses i ajuntaments. La caminada seguirà la ruta Sabadell 360, un itinerari adaptat que passa pel Rodal de Sabadell, dividida en 4 etapes que se celebraran entre el 27 d'octubre i el 24 de novembre. La iniciativa ha sigut possible gràcies a la col·laboració de diferents entitats de la ciutat. Vull donar-vos les gràcies primer per escollir l'Aula de l'Aigua de Sabadell, perquè per nosaltres, a més, l'Aula de l'Aigua és de Sabadell. Està a les instal·lacions de la companyia. També com a companyia d'aigües no podíem quedar fora, jo crec, d'aquest projecte. No? Per què? Perquè toca un tema molt important que és la salut. L'aigua és salut. Una vegada més, vull dir, donar les gràcies perquè comptin amb nosaltres, vull dir, nosaltres som una petita companyia de transport urbà, però que la ciutat i sobretot, diguem, totes les entitats socials i de caire, diguem, d'aquí, que es preocupen de les persones, ens truquin, per nosaltres doncs és un honor. La inscripció serà gratuïta pels socis de la Fundació. Els altres assistents hauran de pagar un preu que dependrà del número d'etapes on participin. I obrim ara Plana Esportiva. David Català va ser ahir el primer convidat de la quarta temporada de l'Arlequinat, el programa que aquesta casa dedica al Centre d'Esport Sabadell. El tècnic Arlequinat va deixar alguns titulars com l'objectiu que té l'equip aquesta temporada, ser campions. Nosaltres tenim ben clar que tenim que anar per la primera posició. Ho teniu entre cella i cella, ser campions. Bueno, que és molt fàcil dir-ho, però... Sí, no, ja et dic, treballar, ja et dic, no m'agrada parlar del futur, com t'he dit abans, i jo crec que no és bo, i ara jo crec que dient això tampoc m'ajudarà, però... No, però està bé, perquè si algú t'escolta, clar, dirà, home, evidentment que us ha de aspirar a ser evidentment, campió. Evidentment, nosaltres competirem cada partit per guanyar-lo, cada partit per guanyar-lo. I això implica que si podem guanyar els màxims de partits que puguem, i estem a la primera posició, doncs molt millor. El retorn del derbi contra el Terrassa no va passar desapercebut i menys després que els agarencs patissin la primera derrota de la temporada. David Català és conscient de la importància d'un partit que serà del voltatge. No el tinc marcat com un mes perquè sé el que significa per l'aficionat i per la gent de Sabadell. Lògicament serà un partit diferent, serà un partit especial després de tants anys sense jugar i el tindrem com tots els partits que fem, competir-ho al màxim i disfrutar-ho també, perquè al final hem de disfrutar del camí i jo crec que serà un derbi molt maco, molt ajustat, serà molt igualat, però a la vegada estarà molt bonic de jugar-ho. I els jugadors ja me'ls imagino, igual, no? Jo que imagino que el dia que va sortir el calendari ja el van posar, no? Segur que sí. El primer va ser Branso, el primer que va marcar-ho va ser ell, o sigui que, i tota la gent, però bueno. Ja es veu, serà maco viure un derbi després de tants anys, serà apassionant, serà igualat i esperem competir-ho i competir-ho com el que més. Ha estat Branso l'encarregat de transmetre-vos què és el que significa aquest partit pel Sabadell? Sí, però ja ho veus, no només Branso, veus a la gent del club, tot el que significarà, la gent del carrer també et para i t'ho diu, o sigui que, bueno, són derbis, al final els derbis són macos de viure-ho, són algú diferent, i jo crec que pel jugador també ho té que prendre així, com una cosa, com un partit diferent, que no ens trastoqui tampoc i no ens pugui influir mentalment, però s'han de disfrutar aquests partits al màxim. El pròxim divendres 20 de setembre s'estrena a Sabadell la nova obra de l'associació artística Encert, Això no és vida, al Casal Pere IV. Per conèixer tots els detalls de la representació parlem amb el seu director, el Josep Salomó, i l'actriu Mercè Fisa. Què tal, bon vespre, com esteu?
Bon vespre. Bon vespre. Bé, gràcies molt per, bé. Per venir una vegada més a presentar aquesta nova obra, Això no és vida, que bé, expliqueu-nos una mica, primer de tot, de què va, quina és la trama, Josep? Ui, a veure, no es pot explicar massa perquè si no... A veure, el que sí que podem comentar és que són 5 dones que es troben i bueno, doncs es comencen a explicar les seves vides. Però és que tampoc no podem explicar massa cosa perquè sí, si bueno, no... A veure, molt simple, som 5 dones i cada dona tenim el nostre temperament i el nostre caràcter. Llavors aquí és quan actuem i cada una d'elles fa el seu paper. Perquè són 5 actrius en 5 total. 5 actrius, sí. Digues el que fem. Sí, mira, si vols et puc comentar qui són, perquè aquestes actrius cada una té una personalitat i amb el repartiment tenim una depressiva, que és la Montse Domènech, la presumida, la Mònica Martínez, la ingènua, que ho fa la Maria Mercè Fisa, l'estressada, l'Olga Armengol, i l'agressiva, la Francina Asensio. Home, això... I cadascú té un paper molt important. Pinta bé. A part de que elles 5 són les principals i que totes tenen un monòleg i van explicant la seva vida, hi ha una sèrie de secundaris que van sortint a l'obra, però aquests secundaris ho fan elles mateixes. O sigui, que cada actriu en fa entre 6-7 papers cada un. O sigui que fa el paper principal i fa 4 o 5 o 6 de secundaris. Vull dir que és un no parar, una acció darrere l'altra. Vull dir, l'obra dura 90-95 minuts, tota seguida no fem entreacte i va pujant de tensió i de diversió, perquè és, en definitiva és una comèdia. Ah, és una comèdia molt divertida. Sí. Com ho podríem catalogar de gènere? És comèdia, el que passa que és una comèdia que no és la clàssica comèdia, sinó que, bueno, hi ha moments que l'explicar la vida de cada actriu, bueno, de cada personatge, doncs, bueno, doncs hi ha moments que són de més de tensió o de tristesa, però després de seguida ve la broma. I, bueno. Sí. El que sí us podem dir és que, a veure, la interpretació de cada actriu del que fem relaciona més o menys com és cadascuna d'elles. No vol dir que siguem així, clar, però que alguna sí, i que algú del públic que la vindran a veure, doncs pot haver persones que se sentin identificades amb aquest personatge. Exacte. Perquè aviam, el que diem, no? La depressiva, bueno, la presumida, la ingènua, hi ha gent que realment som així, no? O a vegades una mica de tot, també. Exacte, una mica de tot, no? Hi haurà situacions o diàlegs que la gent també se sentirà identificat, sí, evidentment. Perquè potser ja diran, ostres, aquesta... Jo el conec una que és així, de veritat, o l'altra. Segur. Potser sí que sóc jo, no? Sí, sí. Vull dir, és curiós i a més és una obra que de principi ens va agradar molt perquè és de les de teatre que a mi m'encanten. Sí. Bueno, perquè la vam veure fa uns anys a Barcelona i vam dir, l'hem de fer. I bueno. I ara estem a portes ja d'estrenar. Tot i que hem fet una preestrena ja, eh? Sí, això és una pregunta, perquè l'estreneu aquí a Sabadell aquest cap de setmana, però ja es va poder veure el juny a Terrassa. Exacte, sí, vam fer una preestrena el juny a Terrassa, el que passa que després aquí no vam trobar lloc a Sabadell per poder-la estrenar a final o mitjans de juny-juliol, perquè a partir del 10 de juliol ja no busquis que la gent ja no va al teatre fins al setembre. I al setembre, doncs, bueno, els primers dies entre Festa Major i tot plegat, ara és quan comencem, es pot dir, tota la temporada teatral. Clar, i no sé si, com us ha passat amb altres representacions que heu fet, fareu gira també, o de moment aquestes dues sí. notes aquí a Sabadell? Sí, bueno, mira, en principi tenim ja previst aquest mes d'octubre, o sigui, ara l'estrenem al setembre, però després el 5 d'octubre, per exemple, estem a Santa Eugènia de Berga, un dissabte, l'endemà actuarem a Mollet del Vallès, el dia 19 a Santa Perpètua, el 26 ens anem a Piera, això són per concursos, i el dia 2 i 3 de novembre ja tenim dues actuacions més a Tarragona, una i a Lleida,
Esperem d'altres concursos i mostres que hem enviat, a veure si ens seleccionen per acabar de cobrir novembre i desembre. Bueno, la veritat és que si anem a fer això, aquests bolos a fora d'aquí Sabadell, és perquè ens han contractat. Clar. Sí, sí. S'ha de dir. Normalment sempre estrenem i voltem per tot Catalunya. I a través de la federació o d'ajuntaments que ja coneixem i d'això, doncs... Clar, perquè al final és el que dèiem, sou una companyia molt prolífica que porteu també molts anys, moltes obres a les vostres esquenes. Quin és el secret una mica després de tants anys per seguir amb tantes ganes de seguir fent coses així? I seguir voltant, perquè Déu-n'hi-do. Jo diria que és una mica aquest amor del teatre, el portem ja de fa molts anys, l'hem encomanat als fills també, als nets també. Sí, també, també. Sí, els nets estan a la Joventut de la Fràndula, que nosaltres també vam començar amb la Joventut de la Fràndula. Molta gent aquí. Sí, perquè fa més de 40 anys que hi estem. Ell havia sigut president, jo era la cap de maquillatge, però em refereixo que tu ens has dit el per què fa tants anys, i a mi m'agradaria dir una cosa: som una pinya. En cert, som una pinya. Molt benvinguts, no ens hem discutit mai amb ningú, i per això durem tants anys, no? Perquè jo crec que si fas una pinya i estàs amb tothom tan benvingut i que participin molts actors que no siguin sempre els mateixos, això és molt important. Que quan fem aquestes actuacions fora, el bolo aquest, és quan fas més unió encara, perquè marxes al dematí fins a la nit, estem moltes hores junts, i ens expliquem coses, i és quan vas coneixent més a la gent, i jo crec que és un dels èxits. I que no hi hagi cap poma podrida, evidentment. No. I de moment no en tenim cap. Això és una gran sort, la veritat. Josep, Mercè, perquè la gent que ens està veient ara mateix pugui anar a veure-us, com es poden adquirir les entrades per anar a veure Casa Blanca? Aquí ja em sap greu dir-ho, però és que estan exaurides. Estan exaurides. Estan exaurides des de fa ja més de 15 dies. Això és bona senyal. Esperem tornar a la feta. De totes formes, com que estem per aquí a la vora, Mollet, Santa Perpètua, la gent, si vol seguir, també la podran veure, aquesta obra, no aquí a Sabadell, però bueno. Però la gent que som de Sabadell volen venir a Sabadell. No, la tornarem a fer a Sabadell. I la tornarem a fer a Sabadell. La tornarem a fer, però el que passa és que falta trobar la data i el teatre. I el teatre adequat, perquè costa de trobar l'espai per representar l'obra. Des d'aquí fem una crida a veure si ens ajuda. Ja per acabar, nois, us vull preguntar, a part d'aquesta estrena que teniu ara, quins altres projectes teniu de cara a aquesta temporada des del CERT? Bueno, mira, ara tu pots parlar, perquè el novembre ja tenim una altra estrena. A veure, a mi m'agrada molt llegir, escriure també. I aleshores jo ja havia fet unes lectures de sardanes, perquè va tenir molt èxit, va anar molt bé, perquè tothom, la sardana, els que ens agrada la sardana, la música, però molta gent no sap la lletra de la sardana, i vaig fer-ho i va anar molt bé, perquè les lectures fèiem la lectura d'aquella sardana. I ara, doncs, allò que diem, tinc amistats que escriuen molt bé, que no han publicat mai, que no han fet mai cap llibre, i jo els dono l'oportunitat de poder llegir unes lectures d'aquesta gent que som, jo ja m'ho inclueixo perquè també n'he fet un parell, i poder-les teatralitzar. O sigui, són lectures una mica teatralitzades. Aquest espectacle es dirà Reflexions i vivències, perquè realment tots els poemes i escrits que sortiran no s'han publicat mai. O sigui, que això és... És el hàndicap d'aquesta obra. I com que és aquí a Sabadell, allò de la setmana... I això ho tenim ja a l'any cultural. Això, quan estigui més en què es pugui explicar més, si voleu, doncs torneu a venir i ens ho torneu a explicar. Exacte, això ja serà... Però ja estem assajant una altra obra, per això també... Bueno, és igual, això ho diré. Bé, Josep, Mercè, ens quedem sense temps, perquè hi ha molts projectes i moltes coses que segur que tirarà endavant des de l'Associació Artística en CERT aquesta temporada. De moment us desitgem moltíssima sort en l'estrena d'Això no és vida. Moltes gràcies. Us esperem aquí quan vulgueu tornar a explicar-nos cosetes. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bona nit. I us deixem ara amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mipé.
Hola, què tal? Llamps i trons, els que ja comencen a espetegar en algunes comarques del nord del país i que al llarg de les properes jornades seran patrimoni de moltes viles de Catalunya. Per tant, s'acaba ja aquesta tongada de 4 a 5 dies amb cel tan net, tan transparent i amb temperatura tan suau durant les tardes. I justament alguna d'aquestes tempestes ja a les immediates hores, aquesta nit, matinada i durant el dimecres, acabaran sent bastant fortes en alguns indrets de la costa. A prop del mar, molta precaució, perquè tenim per endavant una situació d'aquelles delicades del mes de setembre, de pluges torrencials molt locals, però que solen fer mal. Inundacions que es poden produir, ja diem, fins demà al matí a prop de la costa. I avui, doncs, hem començat a tenir els primers vestigis de canvi de situació. Cel rogenc, pluja o vent? Doncs mireu com estava d'encès el cel en el cas de Cantoni Gros, al Cabrerès, al nord d'Osona, imatge que ens envia la Júlia. I de fet, ja, al voltant del matí, hem tingut els primers ruixats sobre el mar. No estaven sobre terra, però mireu aquestes cortines de precipitació que, per exemple, copsava en Carles des del Tibidabo a Barcelona. Ja diem, a hores d'ara ja comencen a espetegar les primeres ruixades al nord del país, que s'han d'anar estenent aquesta propera matinada. I al matí del dimecres les tindrem les més fortes d'aquestes pluges o tempestes severes arran de mar, aproximadament entre el Maresme i el Delta de l'Ebre. Al matí, mig matí més o menys del dimecres, doncs la pluja més insistent caurà aquí, al Delta de l'Ebre, també al Camp de Tarragona. I bona notícia és que tindrem d'altres comarques regades. Per tant, s'anirà tensant una mica més aquesta precipitació fins a les comarques de Lleida. Al matí del dimecres encara també quedarà algun xàfec a l'àrea de Barcelona i, en canvi, s'anirà obrint bastant el cel a les comarques de Girona. La temperatura de moment no ha de variar. Per tant, el matí no serà gaire més fred que avui o ahir. La tarda del dimecres, doncs encara el temps serà molt regirat. Només hi haurà una zona, que és doncs la Costa Brava, a la qual fins i tot les clarianes hi dominaran. Però ja quan més cap a Tarragona, més cap a les comarques de la Catalunya central o les del Prepirineu, temps de més sarau i ruixats. De fet, atenció, perquè apareixerà alguna tempesta forta a tota la banda del nord de Barcelona i cap a les muntanyes de Lleida. La temperatura de la tarda del dimecres baixarà, l'ambient serà força més de tardor. I no s'acaba aquesta situació d'alguns ruixats de moments de pluja amb vista al dijous i al divendres. De fet, sobretot el divendres, serà un dia bastant passat per aigua, especialment a Tarragona. Que vagi bé. Doncs això és tot. A continuació no us perdeu l'estrena de la temporada d'Impactes amb Montse Costa i tot seguit la Prop Teu, també amb el primer programa del curs. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat a la mateixa hora, 2:15. Moltes gràcies per acompanyar-nos i que passin una molt bona nit.